La selecció catalana amateur femenina s'estrenarà el pròxim dimecres 8 de desembre en un partit benèfic que disputarà davant la selecció de les Terres de l'Ebre femenina a l'estadi municipal de la Devesa de Sant Carles de la Ràpita a les 12 del migdia. A Terres de l'Ebre fins avui no havia vingut mai a jugar cap selecció catalana de cap modalitat, per tant crec que també és una nova fita. M'agradaria de veritat doncs, que tothom es volqués en aquest partit, doncs, perquè el que realment va passant aquí doncs, va ser gros. Venen jugadores a Reto, venen jugadores a Primera Nacional, venen jugadores a Preferent Catalana, venen jugadores que han jugat Champions, venen jugadores que han jugat al Barça, a l'Espanyol. Hem intentat que sigui una selecció bona, potent, atractiva i jugadores compromeses amb el que estan fent. Tota la recaptació del partit es destinarà a la plataforma on sortirem per a la recuperació del futbol d'Alcanar afectat pels forts aiguats del mes de setembre. Les entrades tindran un cost de 5 euros i també hi haurà una fila zero. En l'organització i la celebració d'aquest partit de futbol hem aconseguit entre tots i totes fer aflorar aquells valors més importants, si no els més importants, que projecta aquest deport que tots i totes estimem tant. El treball en equip i la cooperació. Molt contents de que es pugui fer aquest partit amb el futbol femení. Com a dona jo tinc que dir que ho agraeixo encara més. I res més, necessitem la col·laboració de tots, la solidaritat. Si no ve de fora, nosaltres com a entitat no podem fer res. Vull dir, nosaltres estem per canalitzar aquesta solidaritat exterior. La selecció ebrenca, entrenada per Juan José Agustín, comptarà amb jugadores de l'Alcanar, la Plana, la Unió Esportiva Rapitenca i el club de futbol Terres de l'Ebre. La catalana s'ha creat recentment per poder disputar este partit.